Guaraní. Anem a començar el ple extraordinari. Comencem pel primer punt, sí, que és l'aprovació definitiva, si s'escau, del pla de delimitació de les mesures de prevenció dels incendis forestals al municipi de Tivissa. Una mica faig els antecedents perquè sapigueu també de què estem parlant. La llei 2.1, l'article 2.1 de la llei 5 del 2003, del 22 d'abril, de mesures de prevenció dels incendis forestals en les urbanitzacions, nuclis de població, edificacions i instal·lacions situats en terrenys forestals. Per tant, hem de complementar una normativa. I abans d'això, el 14 d'octubre del 2015, l'Ajuntament va sol·licitar l'assistència al SAM de la Diputació per tal que fes la redacció del pla de delimitació d'aquestes mesures de prevenció d'incendis forestals. El 26 d'abril del 2017, la Diputació de Tarragona ens va lliurar el document de pla de delimitació de les mesures de prevenció i, bueno, un expedient, amb tots els plans detallats, dient quines són les delimitacions que s'han de fer. Això va passar pel ple del 24 de desembre del 2018 i el 14 de febrer del 2019 se va sol·licitar al Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació de la Generalitat informes sobre el pla que ja s'havia aprovat prèviament. El 28 de febrer es va publicar al BOP l'anunci d'informació pública sobre l'aprovació d'aquest pla. El 3 d'abril del 2019, el Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació fa un requeriment a l'Ajuntament de Tivissa que s'han d'esmenar el pla de delimitació i s'han d'introduir una sèrie de modificacions. El 21 d'agost del 2019, la Diputació de Tarragona ens lliura aquest pla amb les modificacions requerides prèviament pel Departament d'Agricultura perquè el Departament torni a fer informe. El 8 de novembre del 2019, Agricultura ha acceptat aquestes modificacions i emet informe favorable sobre el pla rectificat. Per tant, a partir d'ara, l'únic pas que ens queda per a fer és aprovar definitivament aquest pla de determinació de les mesures de prevenció dels incendis forestals al municipi de Tivissa. Per tant, és a tot el municipi. Fer públic aquest acord als mitjans telemàtics i trametre aquest acord amb el pla de determinació ja tancat, correcte, al Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca de la Generalitat de Catalunya. Senzillament és això, però he volgut fer una mica l'històric perquè era dir-ho. Algun comentari o alguna cosa? Doncs se somet a l'aprovació. Sí? Pots a favor? Ens aprovem per unanimitat. Punt número 2. Aprovació, si s'escau, de la modificació del conveni de la EBD de la Serra d'Amos. Sabeu que la Serra d'Amos, com a EBD, té un conveni amb l'Ajuntament de Tivissa. És del 22 de... O sigui, això està mal... No, està bé, perquè ara era el 2019, no. Sí, el conveni és del 2017 i ara el que es fa és una modificació d'aquell conveni en data 22 de novembre del 2019. És això, ho dic al revés. Per tant, el que es fa senzillament és una modificació d'un annex, el conveni és el mateix i es fa un annex al conveni original que consisteix en un increment de 6.000 euros al 2019 i en un increment de 12.000 euros al 2020 i es queda aquí perquè després no es tocarà tornar a negociar el conveni. Senzillament és això. Per tant, s'exposa a aprovar inicialment la modificació d'aquest conveni que és només un annex al conveni original, sotmetre informació pública a l'aprovació inicial d'aquest conveni a través de la publicació al BOC i al tauler de delictes de l'Ajuntament per si hi ha al·legacions
modificar el conveni, si no hi ha modificats, si no hi ha alteracions, quedarà aprovat definitivament. És això que se somet a l'aprovació. Una qüestió, alguna pregunta? Se somet a votació? Doncs, vots a favor? Vots en contra? Molt bé. Passem al tercer punt. L'aprovació del tercer punt és sobre l'acte de delimitació dels termes municipals de Tivissa i de Ginestà. Si us recordeu, l'altre dia vam també fer una votació de la delimitació dels termes de Tivissa amb Benissanet. Ara n'hem iniciat un de nou amb Ginestà. Els antecedents serien que la Direcció General d'Administració Local resol iniciar l'expedient de delimitació del nostre terme amb Ginestà, perquè s'està, en aquest cas, s'està elaborant el mapa municipal de Catalunya. Això anirem fent en diferents municipis i penseu que tenim un terme que toca amb un munt i, per tant, em sembla que ja en tenim d'altres d'entrades, no? S'ha informat que obre expedient en tots els municipis com col·lidats. Per tant, l'administració local per informar l'Ajuntament que per a això no, hi ha d'haver una Constitució i la demarcació territorial dels municipis, de les entitats municipals descentralitzades, de les mancomunitats, per tot això, s'inicia tots els tràmits per fer la delimitació el dia 22 d'octubre del 2019. L'Ajuntament de Tivissa va notificar prèviament a tots els propietaris de les finques afectades la data assenyalada per a fer les operacions d'aquesta delimitació i el dia 22 d'octubre va tenir lloc la signatura de l'acta de totes aquestes operacions de delimitació de termes. Per tant, s'acorda aprovant aquest ple l'acta de les operacions de delimitació dels termes municipals de Tivissa i Ginestà del 22 d'octubre del 2019 i remetre el certificat d'aquest acord al departament competent de l'administració local en aquest cas. D'acord? Senzillament és això. Però ens trobarem que ara ho farem amb tots els termes que toquen amb el nostre. Sobrem la votació? Sí? Els vots a favor? Punt número 4 és l'aprovació si s'escau de l'expedient de modificació de terres. Bé, això també estem acabant l'any i per tant hem de acabar quadrant el pressupost, evidentment, i per tant tenim tota una sèrie de partides que no s'han executat i altres que s'han sobrepassat i per tant el que fem és canviar uns imports d'unes partides amb unes altres. No sé si vols comentar alguna cosa més de fonaments de dret, però aquí hi ha molt... No, no? En definitiva, com s'ha fet comentar amb l'alcaldessa, en principi aquí el que tenim és que hi ha diferents aplicacions de despeses que, pel que sigui, doncs, a final d'any doncs, s'han de suplementar perquè aquell pressupost doncs, necessita aquest suplement per poder arribar fins al 2012 i, per contra, igualment hi ha altres partides que inicialment tenien un pressupost X que veiem doncs, que no serà necessari fer despesa de tot aquest import. I llavors el que es fa és això, dotar aplicacions de despeses amb ingressos que no s'han produït. El detall, no sé si cal identificar la descripció de cadascuna d'aquestes aplicacions. Sí, ho has fet. Sí, doncs tenim per exemple, que suplements en aplicacions, les partides que suplementen respecte als crèdits inicials doncs serien despeses financeres, doncs que tenien un crèdit inicial de 1.500 euros, doncs se suplementen 1.000 euros perquè el crèdit
final necessari seran 2.500 euros. Interessos, doncs, havia una aplicació inicial de 13.500, doncs es donen 3.500 euros més. Amb autoritzacions de préstecs, que es va fer un càlcul allà al mig de l'any de 146.000, doncs veiem que va pagar 5.000 euros més. Després hi ha diferents aplicacions pressupostàries que inicialment no estaven creades, però que durant l'any doncs, han demanat subvencions per fer actuacions en concret i per tant s'han de notar perquè estem pendents de rebre aquesta subvenció i per tant a partir de l'any de crear serien doncs, les aplicacions de càmeres de vigilància, subvencions al PENTA que hem demanat per a l'adquisició de vehicles, un de recàrrega de vehicles elèctrics té una subvenció que s'ha demanat a l'ICAE, estudis tècnics de treballs, en aquest cas seria implementar la partida de l'arquitecte municipal. Si voleu, no sé si cal entrar en tot el detall, però la filosofia o la motivació és la que us explicava al començament. Partides que inicialment s'havia previst un pressupost, que ara veiem a final d'any que necessitem complementar o suplementar aquesta partida i la manera de fer-ho és agafant aquelles partides on veiem que hi ha un sobrant de pressupost inicial. Sí, les baixes, és a dir, aquelles partides que inicialment s'havia previst un pressupost i que veiem que no necessitaven gastar tot el que s'havia previst, doncs seria la partida de personal temporal de brigada, d'una obra del carrer de Sant Pere de Damós, d'altres inversions de reposició d'ús general, del personal temporal del càmping Albert, retribucions de personal i seguretat social. Es aumenta aprobar inicialmente el subimiento de un gesto de crédito del presupuesto de impuesto en la modalidad de suplemento de crédito finalizada con toda la tarifa, los cargos de la baixa y altres de la tarifa. Es aprobación y con esa respuesta ara? Bé, se sotmet a aprovació. Vots a favor? No hi ha algun comentari prèviament? No? Doncs vots a favor? Vots en contra? Sí, d'acord. Bé, bé, el punt 5, el punt 6 i el punt 7 i el 8 és el... I el 9? I el 10? Totes, sí. És que ho fem tot per separat, però com que és el mateix cas tot, ho dic per explicar-ho una vegada. Va? Ho expliques tu, secretari? Sí, és molt senzill. El que aprovem al punt 5, del 5 al 10, són les liquidacions de les taxes per ocupació del domini públic. Altres anys el que fèiem era, en un únic punt de l'ordre del ple, s'aprovaven totes les liquidacions de les taxes en funció dels diferents subjectes passius, ja sigui energia, ja sigui Enegas, ja sigui Red Elèctrica. La realitat és que hi ha algun d'aquests subjectes passius, en concret Red Elèctrica, que ens ha impugnat aquestes taxes. Llavors, el que fem és un punt d'aprovació per cadascun dels subjectes passius, però la base o la motivació és la mateixa, és l'ordenança fiscal que té aprovada l'Ajuntament d'ocupació del domini públic. En cadascun dels punts el que es fa és la liquidació de cada subjecte passiu. El punt 5 doncs seria la liquidació d'Energia Catalunya per la anualitat 2019 per import de 627 euros. El punt 6 seria l'aprovació de la liquidació a Red Elèctrica d'Espanya, anualitat 2019, per import de 59.137. El punt 7 seria l'aprovació de la liquidació a Enagas Transport de l'anualitat 2019, per import 889.24. El punt 8 seria la liquidació de la taxa a Endesa Distribució Elèctrica, anualitat 2019, per import 3.964. El punt 9
seria l'aprovació de la liquidació de la taxa en gas a l'anualitat 2018. Sí. El 24, el punt 10 seria l'arquit... És que, sí, és que el punt 9 i el punt 10 està duplicat, però és... O sigui, el punt 9 seria en gas, anualitat 2018, i el 10 seria Endesa Distribució Elèctrica, que és un... Exacte. Exacte. Sí. D'acord? L'únic que fem és, en lloc de posar-les tot en un punt, ho fem per separat, però perquè n'hi ha uns que paguen, que són els que són més petits, tant s'ha de dir, i els imports més grans estem en tot el procés de recursos. I el que estem ja per al punt final. Red Elèctrica ha impugnat les diferents liquidacions 2016, 17 i 18. I està tramitant-se el recurs contenciós administratiu al jutjat contenciós administratiu de Tarragona. Tenim que ens han notificat la demanda, estem en tràmit de contestar aquesta demanda i un cop que tinguem la resolució per part del Tribunal del Jutjat Contenciós de Tarragona, sí que és cert que respecte a aquesta resolució cap recurs, d'acord? O sigui que encara podria existir una instància superior. Doncs se somet a aprovar-se. Us sembla bé que ho fem tots junts? Sí? Doncs, vots a favor? Seria... No. Bé, ja acabem amb l'últim punt, que és el punt número 11 de l'aprovació, si s'escau, del compte general del 2018. Bé, ja va passar per ple, no? No, va passar per junta de comissió de govern, de comissió de comptes, hi ha un termini d'exposició pública, no? Que he publicat el BOC, i ara l'únic que fa és ratificar aquesta aprovació. Una vegada s'aprovi, per ple, s'ha de remetre el compte general aprovat amb tota la documentació i integrar la fiscalització del Tribunal de Comptes. En principi, és un tràmit més, però que cal de gravar, i sobretot perquè també hem d'entrar. No? Pots a favor? Doncs ja està, no? Alguna cosa? No? Doncs sí, perquè abans de Nadal tocarà el ple ordinari. No sabem encara la data exacta, però bé, doncs, en 15 dies o 3 setmanes suposo que farem el ple ordinari de final d'any. Bueno, s'aixeca la sessió. Gràcies a tothom per assistir. Gràcies.